global en l'aparent de pilota de Dupuy, igual que Maria Martín. Aquesta és Benedict August de França, amb 9.40, juntament amb la seva compatriota Manuel Serres, són les dues pitjors classificades en aquesta final de pilota. Alguns petits fallos, no obstant, veig que té el mateix defecte que la seva companya d'equip, que és la crispació de les mans quan porten la pilota, l'esgarrada en la pilota, i que aquesta gimnasta pues, té sort que té la mà més grossa i llavors la pot acaparar millor, per tant, no existeixen tantes caigudes, però és una falta tècnica greu. La composició és molt normal, és molt clàssica, no hi ha originalitat.